No te quedes atrás. És com el cap de dubte. Quan ara hem fet el crit també Sí, el crit ha sigut... no m'ho he sentit i ningú ho ha dit. Santa Cristina, stop, stop, Santa Cristina, stop, clava el bote, clavándolo. Benidorm, clava el bote, los remos en el agua clavados, Benidorm popa, Torrevieja y Denia proa. Benidorm popa lentamente, ¿no? Ya está quieto ahí, quieto ahí. Denia y Torrevieja proa, lentamente, lentamente, stop de Torrevieja, stop. Denia, vamos, un poquito más. Denia? Hi ha algun Denia? Quietos ahí. Escolta, és veritat. Sí, molt. Jo algun dia penso, vull fer una enrere. Com hem posat les inscripcions, però pareix. No, home! Hostia, aquí ya va a sobrar, macho. Bueno. Vemos que las tripulaciones ya están llegando hacia meta. Rogamos a Náutico de Campello y Náutico Oliva se vayan acercando a la zona de salida para cumplir el horario. És que aquestes d'aquí venen un ritme, tio. Quines? No sé, no veig perquè els colors els estaven primers. Vale, sí. Comparat amb les nostres, van un ritme aquesta gent. Opa! Ara remenem la memòria, no? Va, Torrevieja! Acabado! Que corren, se van. Perquè queda el segon, entra només el segon. Entra en tercer, clar. Vinga, noies,